El pare torna aquest palma, d'ell és el món, el mar i les muntanyes, la nostra vida junt a ser. Riguem junts, aclamem-lo, Déu i Senyor nostre. Cantem, germans, hem arribat al temple del Senyor. Amb Jesucrist, jo em el pare entor d'aquest altar. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Que el Déu de la gràcia, de la pau i de l'amor sigui sempre amb tots vosaltres. Aquesta salutació al començament de l'Eucaristia la vull fer extensiva a totes aquelles persones que ara ens estaran veient a través de la televisió del canal de les Terres de l'Ebre. Es fem solidaris en aquesta celebració aquells que no han pogut venir per qualsevol circumstància. Ells també ens acompanyen i nosaltres també ens sentim acompanyats. També avui la celebració de l'Eucaristia serà en sufragi del nostre cofrade i amic Juanjo, que fa gairebé un mes ens va deixar i està a la casa del Pare. Pregarem per a que Déu en la seva misericòrdia de Pare l'hagi acollit per sempre. Amb aquests sentiments comencem la celebració de l'Eucaristia. Demanem perdó de tots els nostres pecats. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, potent, s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu, a dalt i al cel, i a la terra, pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill Unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres. Perquè vos sou l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. O Déu, vos ens heu convertit en fills de la llum, per la gràcia d'adopció, no permeteu que ens envoltin les tenebres de l'error, ens manteniu-nos sempre en l'esplendor de la veritat, per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura del llibre de la Saviesa. Déu no va fer la mort, ni li agrada que l'home perdi la vida. Tot ho ha creat perquè existeixi. Ha format el món perquè l'home visqui, sense posar-hi cap mena de verí de mort. El realme de la mort no és de la terra, perquè la bondat i la justícia són immortals. Déu no crea l'home sotmès a la mort,
sinó imatge de la seva existència eterna. Però l'enveja del diable va introduir la mort al món i els partidaris d'ell són els qui en fan l'experiència. Paraula de Déu. En quin goig us exalço, Senyor, en quin goig us exalço, Senyor, en quin goig us exalço, Senyor, m'heu tret a flor d'aigua quan m'ofegava. Senyor, m'heu arrencat de la terra dels justos, quan no m'hi enfonsava retornat a la vida. Amb quin goig us exalço, Senyor. Canteu al Senyor els qui l'estimeu, en el diu la seva santedat. El seu rigor un instant, el seu favor tota la vida. Amb quin goig us exalço, Senyor. Escolteu, Senyor, compadiu-vos de mi, ajudeu-me, Senyor. Heu mudat en joia les meves penes, Senyor Déu meu, us lloaré per sempre. Amb quin goig us exalço, Lectura de la segona carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, vosaltres teniu abundantment de tot. Fe, doctrina, coneixement, interès per tot i fins l'amor amb què us estimem. Sigueu també generosos en aquest favor que us demano. Coneixeu prou bé la generositat de Jesucrist, el nostre Senyor. Ell, que és ric, es va fer pobre per vosaltres, per enriquir-vos amb la seva pobresa. No seria just que, per alleujar els altres, vosaltres patíssiu estretor. Més aviat que en el moment present, buscant la igualtat, allò que us sobra a vosaltres compensi el que els falta a ells. I si un dia els sobra a ells, que supleixi el que us farà falta a vosaltres, mirant que hi hagi igualtat. És allò que diu l'Escriptura. Ni els que n'havien recollit molt els en sobrava, ni els que n'havien recollit poc els en faltava. Paraula de Déu. Alleluia, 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 alleluia. Jesucrist, el nostre Salvador, ha desposseït la mort del poder que tenia i amb la bona nova de l'Evangeli ha fet resplendir la llum de la vida. Alleluia, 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 alleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit.
Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Gloria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús arribà en barca de l'altra riba del llac. Molta gent es reuní al seu voltant i es quedà vora l'aigua. Mentrestant, arriba un dels caps de la sinagoga que es deia Jair. I així que el veu, se li llança als peus i suplicant-lo amb tota l'ànima li diu: «La meva filleta s'està morint. Veniu a imposar les mans perquè es posi bé i no es mori». Jesús se n'anà amb ell i el seguia molta gent. Mentrestant, arriba un dels caps de la sinagoga: «La teva filla és morta. Què en trauràs d'amoïnar, mestre?». Però Jesús, sense fer cas del que acabava de sentir, diu al cap de sinagoga: «Tinguis fe i no tinguis por». I només va permetre que l'acompanyessin Pere, Jaume i Joan, el germà de Jaume. Quan arriben a la casa del cap de la sinagoga, veu l'aldarull de la gent, que plorava i cridava. Ell entra a la casa i li diu: «Què són aquest aldarull i aquests plors? La criatura no és morta, sinó que dorm». Ells se'n reien, però Jesús els fa sortir tots. Pren només el pare i la mare de la nena amb els qui l'acompanyaven i entra a l'habitació, li dona la mà i li diu: «Talita cum», que vol dir: «Noia, aixeca't». I a l'instant la noia, que tenia ja 12 anys, s'aixecà i es posava a caminar. Ells no se'n sabien avenir. Jesús els prohibí de tota manera que fessin saber què havia passat i els digué que donessin menjar a la noia. Paraula del Senyor. Estimats germans i germanes, primer majordom i membres de la presidenta de la Cort d'Honor, confrades, sòcies, germans i germanes, especialment també vosaltres que en aquests moments ens veiem per la televisió a través del canal de les Terres de l'Ebre. Vull fer-vos arribar aquesta meva salutació i també el poder participar en l'Eucaristia en una dominica. Hem llegit al llibre de la saviesa unes paraules que potser no entenem bé. I diu que Déu no va fer la mort. Ni li agrada que l'home perdi la vida. Tot ho ha creat perquè existeixi. Déu no crea l'home només a la mort. Potser ens sorprenen aquestes paraules, però caldria trobar, o cal trobar, el seu sentit veritable. Massa vegades sentim dir que hem nascut per morir. No és veritat. Hem nascut per a viure a ple pulmó. Déu ha fet l'home i la dona perquè visquin de debò, per superar fins i tot el tràngol de la mort. Estem creats per a viure. Per això ens fastigueja tantes vegades algunes facetes de la nostra vida. I és que no podem viure morint, perquè viure és conèixer. Viure és estimar. Viure és relacionar-se. Viure és crear
coses noves. Però ara i aquí es pot fer ben dir que només en fem un assaig de tot això. Un assaig de conèixer. Quantes coses, ni que visquéssim 100 anys, resten per nosaltres en l'obscuritat o la ignorància. Un assaig d'estimar. Quants amors, quantes amistats esdevenen limitats, trencades per egoismes, per la mandra, pels interessos. És un assaig de relacionar-nos. Quants grups i comunitats i famílies i amics marxen moltes vegades enfrontats. I per últim, viure és un assaig de crear. Quants projectes personals i comunitaris han mort, o per les nostres limitacions, o per els nostres enfrontaments. Amb tot, hi ha set de viure plenament, perquè Déu estima la vida i vol que visquem de veritat, tant com es pugui aquí a la terra i del tot plenament en el seu cor a l'eternitat. Per això hem estat projectats. Avui l'Evangeli ens presenta la resurrecció d'una noia de 12 anys. Tothom la dona per morta. Jesús diu que dorm. Ells se'n riuen. Jesús li dona la mà i li diu: «Talita cum, noia, aixeca't». S'aixecà i es posà a caminar i els digué que li donessin menjar. Jo pregunto a mi mateix i a vosaltres, quantes vegades nosaltres també donem per morta molta joventut perquè viu d'una manera diferent que la nostra? Quantes vegades, per compte de donar-li la mà, li tirem a cara solament les nostres diferències? Quantes vegades, per compte de donar-los menjar, el menjar que necessiten, els donem les rossegons de les nostres rutines? Crec que el cal que aprenguéssim tots de Jesús a descobrir la vida que hi ha també en el cor del jovent. Descobrir els valors que porten, creure aquesta veritat incontestable, que és que l'Esperit Déu de Déu treballa a l'interior dels nostres joves contínuament per millorar, i més de lo que nosaltres podem imaginar. Déu ens demana que nosaltres facilitem que la llavor germini i creixi, no segons els nostres models, sinó amb la novetat de l'eterna joventut de Déu que impulsa en els seus cors. I per últim, breument, la carta segona de Sant Pau als cristians de Corint. Nos vol dir que els cristians no són persones individualistes. No, perquè tots pel mateix formem part d'una comunitat, d'una família, la família del fill de Déu. Per això la vida d'uns té implicacions sobre els altres, de tal manera que no podem permetre que uns passin entre tots mentre altres viuen al món. Sant Pau ens recorda en la lectura de la carta i ens dona actituds importants. Generositat, diu, ajuda, solidaritat, vol dir caritat. Aquests han de ser els trets propis de tot cristià i de tota cristiana. Germans, continua aquesta Eucaristia i procuréssim fer nostres aquestes qualitats fonamentals per dir-se cristians. Generositat, ajuda, solidaritat. En cristià vol dir caritat. Vol dir caritat afectiva, de cor, i efectiva també en la nostra aportació. Que el Senyor ens ajudi a tots perquè poguéssim dir-nos realment fills i filles de Déu, que som la família de Déu, que és la millor família de totes.
Que així sigui. Junts proclamem la nostra fe. Crec en un sol Déu, Pare tot poderós, que totes les coses visibles, en un sol Senyor Jesucrist, nascut del Pare i abans de tots els segles, ser un altre Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable, nascut del Déu veritable, engendrat, no pas creat, de la mateixa naturalesa, per ell tota cosa s'ha creat, el qual per nosaltres els homes de la nostra salvació de ballades i per obra de l'Espírit Sant s'encarnada de la Reina de Maria crucificat després per nosaltres del poder de Ponç Pilat a ti fou sepultat i l'Espírit el tercer dia com deia les Escritures i se'n puja al seu a la dreta del Pare i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts i el seu reinant no tindrà. Crec en l'Espírit Sant, que el Senyor impon la vida, que procedeix del Pare i del Fill, que juntament amb el Pare i el Fill és adorat, que parla per boca dels profetes, i en una sala, santa, catòlica i apostòlica. Professo que em sou bautisme per la vida. Espero a la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Presentem ara les nostres pregàries per l'Església, pel món sencer i per nosaltres mateixos. Preguem tot diguem, escolteu-nos, Pare. Perquè el Papa Francesc, successor de l'apòstol Pere, sigui per a tots els cristians un bon testimoni del goig de l'Evangeli. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Pare. Perquè els creients de les diverses religions aprenguem cada dia més a respectar-nos i estimar-nos. Preguem al Senyor. Perquè les activitats que aquest estiu es realitzen amb els infants i joves donin bon fruit i d'una manera especial les que s'organitzen des de les entitats cristianes. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Pare. Perquè els conductors de vehicles, tant si són privats com públics, actuen amb seny i amb respecte als altres. Preguem al Senyor. Escolteu-nos. Perquè l'Esperit de Déu il·lumini les nostres incerteses i dubtes i enforteixi les nostres debilitats. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Pare. També preguem de una manera especial per nostre germà Juanco, que tantes vegades va participar en les Dominiques, que el Senyor, com a Pare misericordiós, l'hagi acollit per a sempre en la seva vida. Preguem al Senyor. Escolteu, Pare de l'amor, les pregàries que com a comunitat cristiana us hem presentat i també totes les que ha hagut de nosaltres porta dins del seu cor per Crist, Senyor nostre. Amén. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. O Déu, que pel vostre amor doneu l'eficàcia santificadora a aquests misteris, feu que les nostres celebracions siguin dignes dels dons sagrats que rebem per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres.
amunt els cors. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari que us beneïm i us donem gràcies, Pare Sant, font de la veritat i de la vida, perquè avui diumenge ens heu convocat a la vostra casa. Avui la vostra família, reunida per escoltar la vostra paraula i participar d'un mateix pa, celebra el memorial del Senyor ressuscitat, mentre espera el diumenge sense posta, com la humanitat sencera entrarà al vostre repòs. Llavors veurem la llum de la vostra mirada i cantarem per sempre la vostra misericòrdia. Per això, amb aquesta esperança, ens unim als estols dels àngels i dels sants i cantem l'himne de la vostra glòria, tot dient. Santetat, santifiqueu doncs aquestes ofrendes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rodada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i digué en l'acció de gràcies el partir i el donar als seus deixebles, tot diguem: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, i novament donant les gràcies, el passar als seus deixebles, tot diguent: preneu i bebeu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, oh Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneix en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Enrique i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos del vostre fill Juanjo, que heu cridat aquest món a vos. Us preguem que, així com des del bautisme ha aconseguit ja la mort de Jesucrist, comparteixi plenament la seva resurrecció. Recordeu-vos també dels altres germans nostres que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen
en el si de la vostra misericòrdia, admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part de la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Fidels a humanament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, gosem dir, Pare nostre, esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, així la terra com els cels. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres dolors, i no permeteu que nosaltres allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles, la pau del Senyor siga sempre amb tots vosaltres. Doneu-vos la pau. Del món. Feliços los invitats a la seva taula. Senyor, no sóc digne de que entreu a casa meva i deu només de paraula.
Preguem. Que ens doni vida, Senyor, aquest sacrifici que us hem ofert i del qual hem participat, perquè units a vos amb un amor constant, donem aquell fruit que perdura per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans i germanes que esteu participant i celebrant aquí i aquells que segueixen la celebració de les seves, en les seves cases, que passeu un bon diumenge. Aneu-vos en pau. Vull agrair-vos que m'haguéssim posat dia a la... Perquè no és que, a veure, no és que sigui la més important, però jo observava, que sóc observador, que allí ja hi havia priors de cofradies, els priors tots anaven en la medalla. I jo dic, pues, aquí era una anomalia, no? Pues bueno, jo me sento més, no més important, sinó més cofrade. Anem a fer ara la... Tens que dir alguna cosa? Molt il·lustre prior, senyor Membrado, senyor secretari, companys cofrares, cor d'honor, senyores i senyors. Ens trobem avui aquí als peus de la nostra mare, acompanyant els familiars de Juan José Mestre Arbiol, que ens va deixar sobtadament el passat 3 de juny. Va ser designat segons majordom per aquest any 2018 i amb el temps que va ostentar aquest càrrec, em va manifestar en repetides ocasions la gran il·lusió que li feia poder acompanyar tan a prop a la Mare de Déu de la Cinta amb la processó del diumenge de les festes majors. Els creients i per la nostra fe en la que ens recolzem ens conforta i en un fet tan dolorós ens dona ànims d'una manera esperançadora al creure que Juanjo és ara quan està més prop de la Mare de Déu com ell ho volia. Al donar-se aquesta circumstància de la seva pèrdua, es devia nomenar un substitut per ocupar el seu lloc. Però ho teníem molt clar. I d'acord amb el secretari de la cofreria, es va decidir respectar el seu càrrec fins a acabar el 2018. Juanjo se ho mereixia. I com a record de la seva etapa de confrare i de segons majordom, la nostra institució te vol fer entrega, Isabel, de la medalla de la Real Psicofreria de Nostra Senyora de la Cinta, amb el carinyo de tots els companys confrares. L'enyorarem i no l'oblidarem. Gràcies, Isabel, en nom d'ella per a tots, però en el moment pues, l'obra no pot repercutir. Moltes gràcies a tothom.